nosaltres, nens i nenes, sabreu, no? M'agradaria ser metge, m'agradaria banyar-me a les platges del Sàhara Lliure i així, amb tots els nens i nenes que la sang privada. És un símbol d'hospitalitat i de cordialitat, que no has de rebutjar, diguem-ne, mai. El títol fa referència a la cerimònia dels 3 tés sarauís. El primer és amarg com la vida, el segon és dolç com la mort i el tercer suau com la mort. Llavors hem titulat cada conte relacionat una mica amb les casuístiques on viuen, doncs amb el títol d'un te. El te amarg està contextualitzat a la zona ocupada, on els drets humans són vulnerats dia a dia, on no hi ha dret a manifestació, on no hi ha cap tipus de dret per la població saharaui. El te dolç succeeix als campaments de refugiats, campaments que tenen tot tipus de mancança i últimament la gran precarietat en què estan és el tipus alimentari. És potser l'emergència actual, entre d'altres, entre la de salut i entre de poder viure en llibertat, és l'emergència alimentària. Llavors hi ha un altre conte, que és el suau, com la mort. Aquest conte sorgeix a la zona alliberada pel Front Polisario, que és tota una franja bastant gran que ha estat alliberada pel Front Polisario. En aquesta zona, al ser una zona on es va aturar el conflicte bèl·lic, no acabar sinó aturar, és una zona on hi ha un perill constant que són les mines i els artefactes explosius que per algun motiu o altre no van arribar a explotar. Hombre, a ver, el conflicto no se llega a hablar, es muy sencillo, es político. Nosotros estamos en infidelidad con Marruecos. Mientras que Marruecos esté ahí apretando y chantajeando como está chantajeando, lo pagamos nosotros los saharauis, pagamos todo esto. Pero en el tema de San Vicente es por la solidaridad que hay, que vamos, es palpable la solidaridad. El otro tema es político, que ya no se puede, si ellos no pueden hacer nada, pues no se puede hacer nada, pero lo intentamos de todas las maneras. Intentem que sigui un llibre com a eina de sensibilització per poder difondre i sensibilitzar perquè tothom pugui conèixer una mica quina és la problemàtica.